Em dic Víctor Camargos, sóc el director general de la Club Ibérica. Jo volia comunicar millor amb les persones, amb la gent aquí a l'empresa. La reputació com el cap de l'empresa va millorar, perquè les persones deien, ara el Víctor parla castellà, ven del Brasil, però vol parlar la nostra llengua. Sí, una experiència molt, molt, molt bona i molt recomanable. Posem-nos en marxa amb el SALT, Servei d'Assessorament Lingüístic, Consorci per la Normalització Lingüística.